Estem fent un recorregut per les vinyes. Hem vingut a un poblet que es diu Montigny i ens acompanya una experta voluntària que ens ho explica tot, però des d'aquí hi ha un panorama fantàstic. Ara ho veureu. Tots són vinyes. Tots són vinyes. Hi ha una maquinota d'aquestes que treballa, molt espectacular, que estan en una època que estan treballant la terra, la remouen perquè agafin el saó i si plou així es ventili una mica. I és una maquinota que va passant per entremig de les tallant. Alors on craint aussi dans les orages. Això és un mar de vinyes preciós. Au mois de mai, vers le 11, 12, 13 mai, il y a des gelées. De la Champagne. Fins allà on agafa la vista, tots els grans arbres.